El 2024 podria ser l'any de la nova Biblioteca Pública Provincial de Tarragona. Fins ara, la ciutat compta amb dos equipaments d'aquestes característiques, un al carrer Gasòmetre, al centre, de la Generalitat, i un altre a Torreforta, municipal. No existeix una gran biblioteca estatal. Ara bé, aquest reclam històric començarà a ser una realitat enguany amb la Tabacalera com a favorita a les travesses, en ser l'opció preferida per l'Ajuntament. Tot plegat perquè aquest divendres el Ministeri i la Conselleria de Cultura han acordat engegar-ne el procés. Així, aquest 2024 hauran de dur-se a terme dos tràmits cabdals previs a qualsevol obra. Per una banda, la convocatòria del concurs per redactar el projecte arquitectònic quan s'hagi decidit del tot la ubicació. Més tard serà el torn per la licitació, un pas indispensable per tal que la iniciativa no quedi en un calaix. Com ja saben, aquestes biblioteques a les capitals de província, al Ministeri ens toca fer la inversió i la Generalitat s'ocupa després del manteniment i la gestió. M'he compromès avui amb la consellera que durant el 2024 el Ministeri convocarà el concurs pel projecte arquitectònic. Un cop estigui decidida la seva ubicació, que és una cosa que encara està en discussió. D'altra banda, Ministeri i Conselleria també han donat a conèixer una altra mesura destacable a la ciutat, la nova museïtzació del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. S'invertiran 3 milions d'euros per tornar a omplir un equipament actualment en obres. Pel que fa al Museu Arqueològic de Tarragona, que depèn del Ministeri de Cultura, però en tenim transferida la gestió, s'han fet les obres de renovació de l'edifici i per això porta ara trencat 3 anys. Per tant, ara ha de fer la museografia. No obstant això, són quasi 4 anys i mig d'obres al manat, i no 3. El tancament va encara més enllà. Els treballs van començar el setembre del 2019, però l'equipament va tancar les portes un any i mig abans, l'abril del 2018. Aviat farà, doncs, 6 anys que el museu va abandonar temporalment la plaça del Rei.